el conseller d'Educació també ha abordat dos temes més, vull dir, el tema d'una pregunta que li feia del grup del PSM Iniciativa Verds sobre les... Hi ha hagut ja en aquest moment més d'11.000 ciutadans que han al·legat en contra de l'avantprojecte de funció pública, que vol eliminar el català com a requisit i com a sistema de provisió de qualsevol plaça d'empleat públics, el qual va en contradicció... De qualsevol plaça no, Sebastià. De qualsevol plaça. No, de qualsevol plaça no, Sebastià, no és així. Si me deixes acabar, t'ho explicaré. Bueno, acaba, però no és així. Perquè la persona que està aquí, que som jo, en representació de l'Estell, aquesta persona era la persona que va anar a la mesa general de negociació quan se va presentar aquest avantprojecte i deien se podran efectuar aquelles places d'atenció al públic. La directora general, la senyora Núria Riera, me va explicar davant la pregunta que jo li vaig fer, vaig dir, això vol dir que vostè, una ordenança d'un centre educatiu o un administratiu d'un centre educatiu, que la primera persona que contacta la gent que ve del carrer, o una persona que ha d'atendre unes diligències, un paper, el que sigui, aquestes persones sí que tenen requisit de català. Diu, no, aquestes persones no. Aquesta persona, malgrat que tinguin en el públic, com que fa altres coses també, no. Aquestes persones no tindran cap requisit de català. Només ho tindran persones molt concretes que tinguin com a funció única i exclusiva l'atenció al públic. Per tant, s'està negant els drets dels ciutadans de les Illes Balears de poder ser atesos, com marca l'Estatut, com marca la llei de funció pública, com marca l'Estatut bàsic de l'empleat públic, en la llengua que l'administrat sol·liciti. Per tant, estan fent una cosa que no posa en pla d'igualtat les dues llengües davant la llei. I això és molt greu, que ho facin uns polítics sent conscients que fan això. I els camps de l'educació... De la misma forma que el senyor Serra que es vulneren els drets d'igualtat, també es vulneraran. També, per altra banda, tenim notícies, per exemple, del Círculo Balear, que diuen que és una altra organització, és un altre col·lectiu, que també tenen... Pel que sigui. Jo ara no estic analitzant... Sí, jo faré una associació també. No, ara no estic analitzant aquesta qüestió, ni vull definir qui forma part a uns ni qui forma part en el seu sindicat. No té cap representació. També podria definir el perfil de tots. Però en aquest cas el que estic dient és que hi ha pares, hi ha mares que diuen que no poden escolaritzar els seus fills en castellà. Ells diuen... Un moment, jo estic dient que el que es diu... És que això és que s'acaba de fer ara mateix una mescla... Ara m'agradaria que tingués un representant... No importa. Jo conec bé el que diu el Círculo. Perdó, el Círculo. Perdoni, senyors. Gracias. Yo les dejo acabar, señor Porpiñá. Ya he acabado. Ha molestado. Solo quiero aclarar que yo no vengo en representación de nadie, pero sí que quiero decir que igual que el señor Serra da esa información, ustedes habrán leído informaciones de otro tipo, o sea, para tener la cara en la cruz y crear un poco de debate, que creo que lo he conseguido. Ahora, por eso digo, me gustaría tener un representante del Círculo Balear. Però ara mateix s'acaba de fer una mescla un tant perversa, que és un tema que és de la funció pública, mesclar-lo amb el tema de la lliure elecció de la llengua. I jo això crec que és un terreny que no és procedent, que el que se queixa el Círculo Balear és d'una qüestió que ja ha estat dilucidada d'una sentència constitucional. I jo, per la meva formació, penso que en aquest país qui dona la darrera paraula sobre una qüestió és el Tribunal Constitucional. I, per tant, mos agradi o no, hi ha que fer fins que hi ha una modificació de la jurisprudència constitucional. Per tant, des d'aquest punt de vista, si el Constitucional ha dit que s'ha de fer d'aquesta manera, s'ha de fer d'aquesta manera. Però el Constitucional no ha dit res sobre la funció pública. No ha dit res sobre la llei de funció pública, malgrat sospit que tindrà oportunitat de dir-ho si això acaba anant per on vol el govern que vagi. Amb aquesta confusió s'ajunta i contribueix bastant el conseller senyor Bosch. Per què? Perquè li toca a ell, sempre com a portaveu i com a conseller d'Educació, aquesta mateixa qüestió. Però jo crec que són dues qüestions absolutament diferents. I jo no discuto sobre la lliure elecció, perquè ja ho ha dit el Suprem, però sí mos bel·ligerant sobre la qüestió de la reforma de la llei de la funció pública que durà la reforma de la modificació, de la llei de normalització. I per suposat que jo no li llevo legitimitat per expressar la seva opinió a qualsevol, me dona igual si és una fundació, una associació o un sindicat. En el plànol de la representativitat. Això no se pot posar perquè no és real. Perquè un sindicat té una representativitat i una fundació privada en té la que té. Però no se pot posar en el mateix...
un altre dia un debat amb Sí, però de representants totes maneres, dels costats si me permets una